I en el número 3, un clàssic. Tot és culpa del directe i els problemes tècnics. Sembla ser que tenim problemes. I ara donem un altre pas en aquest seguit d'activitats blaugranes, perquè tal com dèiem, a l'hotel Princesa Sofia de Barcelona tingué lloc també la presentació, a part del vídeo, de... El reportatge hagués pogut ser més llarg, ens van acabar la bateria. Estan tots amunt! Sembla ser que no estan a punt aquestes imatges. Bé, esperem que puguin estar aviat. Bé, aquestes imatges potser no gaire logrades, però en aquells moments ho eren, ja que, i perdoneu-ho perquè aquesta realment és una gravació històrica. Com podeu veure, aquests són els problemes i les avantatges també de fer els programes en directe. Avui comencem, retornem a començar altra vegada. Bé, avui sembla pas que no és pas el meu dia, perquè una altra vegada m'he equivocat, us demano disculpes. Sembla que hi ha algun petit problema. A la que proporcionarà això, com veieu, directe, tindrà un panic carton. I per una falla tècnica en el nostre videotape recorder número 38, el vídeo que feia referència a la visita de Ses Majestats Reials no ho ha passat en condicions que vosaltres mereixeu i ara us el repetim. Bé, aquestes imatges, com heu pogut comprovar, no estaven del tot a punt pel que fa a la nostra tècnica i als nostres aparells. Bé, com podeu veure, no us oferirem de moment les imatges sobre l'envol. Tenim petits problemes tècnics. Estem en el local provisional, ens estan construint el nou local i realment no sabeu el que és estar aquí perquè... Bé, ens haureu de perdonar una altra vegada, però si us explico el que ens ha passat no us ho creureu, per tant, el més que no us ho expliqui. Podreu comprovar que l'informatiu, el Cardedeu informatiu, us l'emitim en directe degut a que el passat dilluns 10 de setembre vam tenir una mica de problemes. Bé, us faré una prova. Ara em sentiu. Que bé, podem tornar a trobar-nos aquí, en aquest mateix estudi, amb menys calentura per part dels focus, perquè realment... Estem suant. Hi ha un altre dels protagonistes, no hi ha connexió, novament, no tornaré a anunciar més connexions, si venen que vinguin. Són coses, us estem marejant ben bé. Us provarem, doncs, en lloc d'una connexió, connexió, no connexió, sí connexió, ja ho estic veient, sí. Una connexió, sí, amb l'Ajuntament de Cardedeu. Què fem? Nosaltres? No, no cal, tampoc. Sí, sí, posa-li aquest cau petit, no va. Ja se n'en foten. I continuem ja. Diuen que el micro que tingués el número 3. Demanem disculpes pel que acaba de passar, però hem tingut una sobrecàrrega elèctrica. Bé, com us deia, molta gent ha marxat a fora, ens hem tingut que espavilar nosaltres i per això us volem demanar, si hagut alguna petita errada tècnica, si us plau, doncs que ens perdoneu. Entra tu. No, no, no es veu res. No es veu res per entrar. De fet, els nostres companys de realització, la majoria són estudiants, han acabat el curs i per tant estan molt contents i fan molta gresca i en un moment d'aquests de relaxament han fet oblidar el control de la síntesi, és per això que no la tenen molt a punt. Aquest petit reportatge que esperem oferir-vos ara mateix. I acabem ja aquest Cardedeu informatiu, un Cardedeu informatiu en aquest cas una mica de bòlit. Heu de comprendre que és el primer dia després de les vacances i encara trobem a faltar la gent que ha fet vacances, la gent que ha tingut vacances, doncs no se sap encara si està de vacances o està treballant, per tant...